Hola, bona tarda a tots i totes, com esteu? Benvinguts a aquesta sessió del nou webinar d'artesania enmarcat en el programa Assessora't. I és un cicle de 4 webinars. Ja entra el nostre ponent d'avui. Hola, Griselda, com estàs? Molt bé. Bona tarda, benvinguda. Gràcies. Un segon, que ajusto una mica la càmera. Doncs deia que ha estat un cicle de 4 webinars. Estem molt contents des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, d'haver organitzat aquest cicle amb el suport i tota la feinada que ha fet l'equip de Somi Consulting. Aquí tenim a la Griselda representant. Han estat 4 webinars. Hem detectat que molts de vosaltres ens heu seguit de manera continuada des del primer i fins avui. Per tant, us donem les gràcies. I crec que la Griselda, que a més de parlar-nos de canals de distribució, que és el tema d'avui, la Griselda ens faràs també un petit resum de com ha anat aquest cicle, per tant, jo no dic res més. Doncs sí, sí que ho faré. I jo no, ni tan sols les instruccions valen la pena, ja sabeu. Teniu l'apartat de preguntes que jo aniré recollint per formular-li a Griselda després de la seva intervenció. I ja està, tot a tot teu, Griselda. Doncs vinga, compartim pantalla, no? Vinga, a veure si es veu bé. Jo crec que... Aviam, ara anem. Vale, aquest és el fons de pantalla, de moment. Perfecte. Sí? Canals de distribució, perfecte. Doncs vinga, doncs som-hi. Perfecte. Vinga. Doncs el primer que fem amb totes les sessions és, primer us presenteu vosaltres. Us sembla? Ai, no, que estem en un webinar i això no és possible. Doncs sabeu què? Com que jo necessito conèixer-vos, m'ho imagino. I aleshores... Tenim el xat, Griselda, tenim el xat per si volen fer comentaris. Bueno, però jo m'ho imagino, perquè així és com que entro jo amb sintonia. Doncs cap problema. Que hi ha aquí artesans de ceràmica, de vidre, de fusta, de paper, de joieria. Hi ha persones que tenen molta experiència i que han vengut a través de les fires sempre. I joves, jove talent, que estan innovant amb tecnologia. Us imagino a tots aquí escoltant. I quan ens vam haver de posar a pensar canals de distribució, vam pensar, però sí que hi ha una varietat d'opcions increïble. Però bueno, anem a intentar-ho. Com que ja us heu presentat vosaltres, ara em toca a mi. Us sembla? Vinga, doncs jo em dic Griselda i em dedico a les vendes. Doncs sí, em dedico a les vendes des de fa molts anys. Com podeu veure amb aquesta foto que ho acredita, amb aquestes ombreres. El que va començar sent una manera de compaginar estudis i feina s'ha quedat com una, podem dir, passió. I aquestes alçades jo crec que ja em quedo amb això. Vinga, què hem après fins ara? Doncs el primer que teníem clar és que tenia que entrar la Mariona. La Mariona, experta en comunicació, en responsabilitat social empresarial. Per què? Perquè aquí està el cor, l'essència del que feu. I aquí teníem que agafar la línia, la visió aquella on nosaltres, quan estem tristos i estem decapaiguts perquè això que estem fent, que no venem res o que ens costa molt vendre, agafem aire, mirem cap allà i tirem. Així que la Mariona ens va explicar de manera, des del nostre punt de vista, molt, molt bé el que és la missió, el que és la visió, el que són els valors, la importància de la responsabilitat social empresarial que vosaltres la teniu inherent a la vostra feina i, de tot això, com fer i crear una marca personal. Per què crear una marca personal? Perquè hem de comunicar. Si no comuniquem, no sabrem. Ningú sabrà que esteu allà. Després d'aquest webinar em veu dir, oh, això és molt poc pràctic, Griselda, tenim que agafar alguna cosa més pràctic. I aquí nosaltres teníem també el segon punt, que va ser, anem a agafar la Marta que és experta en màrqueting digital. Per tant, el que ens va explicar la Mariona ho vam passar al segon webinar. La Marta ens va explicar aquest codi nou. Cada època hi ha còdics nous de comunicació i ella ens els va explicar de manera perfecta. Ara ens tocava decidir-nos el tercer webinar. I aquí, clar, el més adequat possiblement hauria sigut, o per vosaltres, seguir amb vendes, però no podia ser. Tenien que parar-nos. La nostra experiència ens deia que moltes vegades no podeu tirar més endavant perquè tenim problemes de gestió, de productivitat, de valor afegit, de calcular els marges, de calcular el preu. Per tant, aquí el nostre company Carles ens va fer una explicació també molt transversal
de la importància d'aquests indicadors, des dels processos i mètodes, entre l'escandall i el preu, com he comentat. Per tant, nosaltres el que vam fer, i ens basem aquí amb el Cercle Daurat, que Simon Sinek va comentar fa molts anys, en el qual deia que les empreses que basaven la seva manera de fer des del per què eren les que perduraven amb el temps. Per tant, nosaltres us vam voler posar el cor, us diem que us mantenim el cor del vostre negoci, el per què. Després ja farem el com, ja farem el què, però d'entrada sempre ens hem de basar, quan tenim dubtes, el per què. Què fa el per què? El per què, des del per què, donarem solució al resta de variables. I des de el què i el com, quan tinguem dubtes de què és el que tenim que fer, què és el que tinc que comunicar, per què, aquí ens n'anem, li preguntem el per què i ens donaran les respostes. En aquest cas, quan treballem el per què és la inspiració, l'instint, l'emoció, i quan treballem el com, el què i el què és la part racional. Us donaré un secret. Nosaltres tenim el cervell, està dividit en dos hemisferis, hemisferi dret i hemisferi esquerre. A l'hemisferi dret és el que treballa l'instint, l'emoció, tota la part més primària. Vosaltres, és molt probable que per la vostra activitat treballeu molt aquesta part de l'hemisferi. I és normal que quan parlem amb Carles o ara em tocarà a mi, us avorreixi una mica. Us demano, sisplau, que quan us passi, diu, un moment, deixem-li pas a l'hemisferi esquerre, que ara és el moment d'escoltar, adquirir coneixements per seguir tirant endavant. Seguim? Quin és l'objectiu d'avui? L'objectiu és que tingueu els punts claus per decidir quins són els millors canals de distribució pel vostre producte i o servei. Ara, per arribar aquí, tenim que passar per 5 punts. El primer punt és parlar de l'entorn. El segon punt és parlar de l'estratègia comercial i el pla d'acció. El tercer punt és parlar dels estils de venda. El quart punt és, ja entrem amb els canals de distribució de productes i o serveis. I després ja per rematar, perquè si no ens quedava una mica curta el webinar, farem completar el procés de venda. I ara aquí ja, després, si teniu preguntes, doncs les contestem. Si no us heu adormit, clar. Vinga, comencem ara per l'entorn. I quan parlem d'entorn, què ens ve? La Covid-19. No podíem parlar de vendes sense entrar en una realitat. El mercat és el mercat i el mercat a vegades ens ofereix oportunitats i a vegades ens ofereix amenaces. Sempre està allà i nosaltres hem de treballar sobre aquest. Aquesta és una realitat. Aquest any, possiblement, hem tingut que fer pressupostos, no sé, moltes vegades, càlculs de tresoreria, com podíem tirar endavant el curt plaç. És a dir, i aquesta ha sigut la situació. Bé, no podem dir res, és així. Com afrontem? Què ens suposa amb les vendes? La Covid és un entorn de molta volatilitat, de molta incertesa, de molta complexitat i molta ambigüitat. Com podem fer per afrontar aquesta situació? Amb dues qüestions. La primera és, quan sabem sobre la situació actual? Hem d'adquirir coneixement. Què sabem? Doncs, bueno, ara sembla que els mercats del Nadal els obriran i sembla, bueno, que hi haurà unes mides de seguretat, de protecció, que heu de semblar, bueno, no sé, ser totalment higiènics perquè la gent se senti segura, i aquesta és la nostra realitat. Sembla que també hi haurà una vacuna dintre de res i sembla que potser l'any que ve ja estarem tots una miqueta més normalitzats. Val? És a dir, això és el que anem sabent. I l'altra qüestió és en quina mesura podem anticipar el resultat de les nostres accions. En aquest cas és predicció. Anem a intentar agafar dades, agafar informació per intentar prediure fins on podem. I a partir d'aquí començar a treballar amb aquest entorn volàtil, incert, complex i ambigu. Val? Amb molta visió. Quan estiguem decaiguts, mirem on volíem anar, que allà podrem arribar-hi. Val? Amb molta empatia, val? Amb molta comunicació entre tots. I, bueno, és un clàssic això que fa ràbia, però bueno, segur que sortirem endavant. Anem ja pel punt número 2, l'estratègia comercial i el pla d'acció.
Vinga. Definir l'estratègia del negoci és el primer pas essencial que marcarà l'objectiu a aconseguir. No podem, quan parlem amb vosaltres, a vegades ens dieu què tinc que posar, com ho tinc que fer, de quina manera, cada quan. Si no tenim definida l'estratègia i els objectius, ens és molt difícil entrar en un pla d'acció. Per tant, el primer pas és definir l'estratègia. És un anàlisi crític i sincer de la situació externa e interna de l'empresa, marcada per la missió, la visió i els valors. El punt número dos que hem de seguir és l'objectiu. Aquí sí, ja marcarem els objectius de vendes, els objectius qualitatius i quantitatius, i marcarem aquells indicadors que ens diuen si ens estem apropant als nostres objectius. I cada canal, després ho veurem, ens marca uns indicadors. Ara ja, tinguem això, podem passar a les decisions d'estil de venda, tant les de distribució, etcètera, etcètera, etcètera. Ara, per decidir l'estratègia, ens és bàsic saber si el nostre producte o servei té mercat. Fer estudis de mercat, ja agafa aquest punt, mira bé, però és que xulo. L'estudi de mercat ens ajudarà a saber si el nostre producte o la nostra definició estratègica, la nostra estratègia, té sentit. Com ho fem, això? A través dels estudis de mercat, que ens donen un anàlisi de la base de clients potencials amb cada un dels mercats i els pros i els contres de cada un d'ells. Aquí hi ha moltes maneres de treure informació. Tenim dades per tot arreu. Tenim l'INE, l'Indescat. Hi ha moltes opcions per saber, per treure informació qualitativa i quantitativa per definir el nostre mercat i si pot tindre cabuda. Ara, vosaltres, com a artesans, podeu decidir on veneu. Podem vendre al nostre municipi, a la nostra comarca, a la nostra autonomia, al país. Podem vendre on creiem. És més, molts de vosaltres sé que esteu venent a nivell internacional. És a dir, el que hem de fer per afrontar el repte internacional? Hem de tindre en compte les barreres lingüístiques i culturals. És possible que tinguem que adaptar alguna part del nostre producte perquè tingui més sentit allà. Hem de mirar els arancels, les despeses, compliment normatiu, totes les variables que ens suposen una barrera per arribar a aquell mercat. Però també ens ofereixen grans oportunitats. Augmentar el mercat, reconeixement de marca, i vosaltres teniu una cosa fantàstica, que és que podeu optar a premis, exposicions i fires que ens donen obertura en aquests mercats. I aquí m'agafo amb una entitat que, per el que està podem veure, i a més que jo crec que FECAM també pertany, és el World Craft Council, on si veieu aquí, teniu l'apartat d'oportunitats, surten totes els premis i exposicions que podeu anar optant. Per tant, si dintre de la vostra estratègia i marquen els objectius, us pot encaixar, teniu unes fonts de prospecció fantàstiques. Seguim? Ara ja anem al punt número 3. Els estils de venda. Què és l'estil de venda? Tu tens l'estratègia definida i ara cal determinar quin nivell de distribució vols. Anem al número 1. És, jo soc un productor. Aquí, evidentment, vosaltres treballeu producte, però també oferiu serveis. Val? Per tant, tant seria distribució de producte o servei. Però posem el cas que vosaltres, artesà, distribuïu o oferiu el servei directament al vostre consumidor. A través de quin mitjà? Doncs, com vulgueu, a través de les fires, a través de les pàgines web, a través de les xarxes socials, directament. No hi ha cap intermediari. És un nivell, el canal directe. El segon canal, el canal detallista. Aquí ja vosaltres produïu, però ja no feu la venda final. Hi ha un canal detallista, que és el que té el control amb el distribuïdor i distribueix. Aquí podria ser, per exemple, que tenim un grup de botigues que creiem que encaixen i que entenen el nostre producte i nosaltres els oferim amb ells. Val? I ells es dediquen a vendre al consumidor. Jo faig la producció, jo ofereixo el producte amb la qualitat, perquè a mi estratègicament és el que m'encaixa. Jo em dedico només a la part
de producció. I ho passo al detallista. Tercer nivell, el distribuïdor seria el productor. Ah, aquí ja hi ha un distribuïdor, una persona que a més té una xarxa al detall a distribuir. Aquest distribuïdor ens pot aportar valor afegit, com per exemple un gran magatzem que pot servir de logística per fer la distribució final. Ens pot servir per ensamblar alguna part del nostre producte. És a dir, li tenim que donar la utilitat. Són agregadors de valor. Cada un d'aquests nivells que hi posem ens agrega valor. I després estaria, ells farien la distribució al detallista i d'aquí del detallista va al consumidor final. Ara, aquestes no són estils incompatibles. Es poden complementar perfectament. És a dir, jo puc decidir que amb un canal de distribució, venda a internet, venc jo directament al consumidor. Però aquelles botigues que jo els he comentat, doncs també m'interessa perquè elles em tracten el producte amb aquella delicadesa que necessita el meu producte. Doncs fantàstic, tinc dos canals de distribució, un detallista i el canal online que me'l reservo per mi. Escolta, clar, em compren a Mèxic. Ostres, però és que a Mèxic ves molt lluny. I clar, jo conec aquesta gent que a més venen productes semblant al meu i l'entenen, i ells controlen una xarxa de distribució. Doncs a Mèxic tinc un distribuïdor. Si estratègicament ens val, doncs és una opció. Sí. També hi ha altres formes, val, de vendre el vostre coneixement. Per exemple, el cas de Xavier Mañosa, que a Cosentino Barcelona li va vendre, en aquest cas, tota una combinació, tot el que és el seu saber fer artesanal, i va crear una col·lecció per ells. Qui fa la distribució? Cosentino Barcelona. Val? Ell entrega el coneixement, no sé quins pactes hauran arribat, val? Agrega valor a aquesta col·lecció perquè està feta des de l'artesania, això li crea un segell, val? I tots guanyen. Quan tots guanyem, doncs, tot va bé. Vinga. Ara ja anem al procés de selecció. Què hem de fer nosaltres per arribar a un acord amb distribuïdors o botigues o amb qui creiem? I aquí us donarem 6 tips. El punt número 1 és fixem els objectius, val? És a dir, quantitatius i qualitatius. Per exemple, doncs a tu, botiga, et distribueixo un tipus de producte, val? I aquest tipus de producte, val? Que encaixa amb el teu, el resta me'l quedo per mi, val? Tindràs un objectiu anual de vendre 4.000 peces, val? Seria el primer punt. Anem al segon punt. La zona geogràfica. Val. Doncs mira, com que jo m'encarrego de la zona, de portar tota la part online, quan a la teva zona geogràfica, perquè t'he donat una zona d'exclusivitat que tu pots operar allà no posaré cap botiga més o cap distribuïdor més, però si algun client dels meus et compra la teva zona geogràfica, tu tranquil, que jo et passaré una comissió. Val. Jo m'encarrego de passar-te-la, no tindràs que fer res. Has vist que fantàstic? Vinga, seguim. Crear valor afegit. Si jo poso algú a la cadena de valor, és perquè m'agrega valor. Si no, no té sentit. Per tant, què m'aporta, què fa un, què fa l'altre? En pro aquí, el client, el consumidor, que és el qui volem nosaltres, que arribi el producte i que li agradi i que, a més, el pugui oferir a tothom. Pactar les condicions, és a dir, aquí ja seria... Una vegada ja ho tinc clar, ja veig que tot ens encaixa i ara anem a posar negre sobre blanc quines són les condicions. Normalment a sota hi ha un contracte de confidencialitat i on es pacten les condicions amb aquestes obligacions. Perquè no té per què passar, perquè quan tu les relacions les estableixes a mig i llarg plaç no es tenen que trencar, però sempre és millor tindre un contracte on pactem també els marges, quina sessió hi ha, i aquí poden haver-hi un sistema de pagar per volum o per el que nosaltres entenguem que encaixa dintre del que, recordem, de l'estratègia. No podem anar per lliure perquè algú ens ha oferit. Si no ens encaixa, no entrem perquè al final ens fa efecte rebot. I després potenciem sinergies.
Això de, et deixo el producte, et marco el contracte i et deixo el contracte i jo me'n vaig i ja està, no. Està més que demostrat que aquí sumem tots. Val? Per tant, veure què puc fer jo, què pots fer tu. Si tinc alguna idea, doncs et passo aquesta idea perquè tu la facis a la botiga i et surti bé i després ho medim entre els dos i veiem i corregim. Val? Busquem sinergies, el win-win. Doncs ara ja ens anem al punt número 4. Que són els canals de distribució. Què? Aquests punts ens ha costat arribar fins aquí, eh? Però és que tenien que passar per l'altre, si no, això no tirava. Val. Existeixen una gran varietat d'opcions de canals. Uf, tants? Uf, com mira. Doncs mira, hi ha canals de distribució com aquest. Doncs que jo doncs, decideixo anar tranquil, ara miro al bosc, ara se m'apropa algú, jo vaig a la meva... Bueno, doncs és una opció. Vaig caminant, xinutxano, i al meu ritme, bueno, ja arribaré. És una opció. Doncs l'altra opció és, no, jo vaig pel poble, agafo la bicicleta i ja em tinc que moure, ja tinc d'interactuar amb algú més. Ah, doncs mira, és una altra opció. Eh? Veiem que ja aquí anem una miqueta més accelerats. No? La bicicleta per arribar una miqueta més lluny. No? L'altra està allà tranquil·lament. Oh, jo vull anar a la ciutat, val? Jo em vull moure també, vale, doncs aquí tens que agafar ja un cotxe, no? I tens que passar per l'autopista i et tocarà pagar peatge. Bueno, doncs és, no? Però bueno, hi arribaràs. O jo vull anar fins la lluna. Totes les opcions són vàlides. El que està clar és que decideixis sempre que vols anar més lluny, necessites invertir més recursos humans i econòmics i possiblement més risc. No podem esperar anar a la lluna, val? Sense invertir el temps o els recursos o si no existeixen. Val? Per tant, si jo vull planificar-me, perquè la meva visió és anar a la lluna, tinc que planificar-me estratègicament i mirar tot el model de negoci i amb quin temps puc arribar i si necessito finançament i que tot això ens aguanti el model. Evidentment, estava en format metàfora. Val? Però aquí, l'important és que l'estratègia i l'estil de la venda escollit ens ajudaran a definir el canal de distribució idoni en cada situació. Com comentava la Mariona, fer la feina que t'agrada i que te la creus, val? És inherent, és a dir, que l'estratègia i el vostre sistema de vida va molt lligat. No siguem incoherents en aquest sentit. Ara, com decideixo quin canal utilitzar? En aquest cas, us plantegem dos ítems. El primer, i molt important, és la importància de la omnicanalitat. Què és la omnicanalitat? És el que és important, no és si el client li ven online o a la fira o a la botiga o a través d'un distribuïdor. El que és important és que tenim el client al centre. El client pot ser doncs, que un dia us vegi a l'Instagram, feu un seminari o un webinar explicant tot el que un directe d'aquests que es fan i li encanta el que feu i després aquest producte us ve a veure a una fira i un dia quan està a casa entra a la pàgina web i ho compra. Val? O a l'inrevés, un dia està a la fira, us veu, però no ho té clar perquè li sembla igual en aquell moment massa car, però se segueix per l'Instagram i un dia que té que fer un acte, bum, pa, i us compra. Val? És important que sapiguem que el client és el centre. Tenim tanta informació que hem de plantejar-nos totes les estratègies en funció d'aquesta variable. Per tant, pensem no on o off, sinó amb la variable omnicanal. Val? Per tant, en aquest cas, treballem múltiples canals, ens ajuda a una relació llarga amb el client, adaptem el canal més adient en cada moment i sempre millorem la seva experiència. Quan parlem d'experiència, parlem de sentits, d'aquell punt on jo puc recomanar amb aquell artesà
més enllà del producte, per tot el que m'ha ofert, tot el que m'ha ofert en tots els moments, el moment de la fira on em va saludar, el moment que em va vendre el producte i com ell era l'embolcall, el moment que em va trucar per dir-me si m'havia anat bé a l'acte aquell que li havia explicat. És a dir, tot allò fa que jo sigui realment un fan d'aquell artesà i ho pugui recomanar. Val? Per tant, en una societat amb tant producte, val? Pensem en tot això, que és el que fa la part humana de la transacció. Que vosaltres ho teniu tot. L'altre, dos. L'altra opció és la segmentació del client. Val? No tots els clients són igual. Val? O no, jo tinc producte que el producte li pot anar bé. Per exemple, tinc un producte perquè faig... ara no surt res. Perquè faig làmpades. Vale? I faig làmpades que li poden anar bé als hotels i als restaurants o també a algunes fires. Val? Però vaig dir, per les empreses, vinga, doncs aquí jo tinc un segment de mercat, el separo, tenen unes necessitats i pot encaixar perquè clar, són tan boniques aquestes làmpades que jo tinc. Ah, però tinc uns altres que poden ser arquitectes, clar, o decoradors, que els encaixa perquè clar, ells quan facin coses, clar, el meu producte és de tal valor afegit que els hi pot encaixar i ells el tenen i els hi puc fer el producte especial, els puc fer a mida, oh, fantàstic. Ah, però tinc un altre tipus de producte que és un producte més petitó, més utilitari, més que el puc fer no a mida, val? Però bueno, és més fàcil de vendre. Per tant, tinc un altre tipus de client. Per tant, segmentem els clients. Val? I són clients de B2C, que vol dir d'empresa a client o d'empresa a empresa. I a partir d'aquí, sapiguem. Recordeu del Vallès Persona que us comentava la Mariona, oi? Que anàvem entrant allà al detall fins a conèixer aquella persona que podíem connectar perfectament. I quins canals necessito per arribar? És a dir, si són empreses, és possible que les xarxes socials que ens funcionin millor doncs sigui LinkedIn. Però si són particulars, ens pot funcionar a l'Instagram o Pinterest. Però la comunicació i les necessitats i els beneficis de cada un d'ells són diferents. Tinguem-los en compte. M'agafo també el mateix exemple que va posar la Mariona. Doncs, Ceràmiques Ferrés doncs té un apartat d'arquitectura i un altre de disseny interior. Un pot anar més a la part professional i l'altre pot anar a la part més de particulars o també de dissenyadors. Vale? Tipologies de canals de distribució. Aquí començarem. Les offline, ara sí ja les distribuïm, però sapiguem en la variable d'unicanalitat i de segmentació. Les dividim en dos. Offline, que serien fires i mercats d'artesania, botigues d'experiència, pop-up, corners, no n'hi ha més, però aquestes ens farem. I després estarien les online, botigues online, marketplace, aplicacions, xarxes socials. Sí? Seguim? Vinga, com que feu que sí amb el cap, jo segueixo. Fires i mercats, artesania, qualitat i excel·lència. Aquí ja us recomano que us baixeu un dossier que ha creat la Generalitat, juntament amb la FAOC i em sembla que també amb la Diputació i l'Ajuntament de Barcelona, on explica què és fires de qualitat i excel·lència. Val? On marquem uns ítems. Val? És a dir, nosaltres hem de pensar que l'experiència de client necessita mantindre el nivell d'expectativa. Si el client, no, quan traça tots els punts de contacte on ens va veient algú no li quadra, val? Es retira. No passa res, ella es retira. Tu no ni te n'adones, però ella es retira. Val? I seguirà la seva vida. Val? Per tant, estar en fires de qualitat, val? En el qual el producte es tracta amb tant com és necessària l'estratègia que tenia marcada per mantindre els objectius que tenia marcats, doncs és perfecte. Per tant, si el producte està ben col·locat val, i està ubicat en el lloc correcte i tenim el que és el visual merchandatge en el lloc correcte, doncs mira, fins ten, tenim aquest senyoret ben content. Perquè, clar, si posem el nostre producte, que ens hem fet aquestes
esforç a les xarxes socials, on hem fet aquest packaging tan bonic, on triguem tant a elaborar el nostre producte i té realment tant valor i l'ubiquem, val? En un mercat que no passa res. Aquests mercats ambulants existeixen i funcionen molt bé, però el posem aquí, què passa amb el client? Doncs que es posarà trist i no li agradarà. Val? Per tant, és important que quan decidim l'estratègia, tenim clar on volem anar, tot el que fem sigui coherent. Val? I com que hi ha en aquest cas aquesta guia, val? On ens diu què són fires de qualitat i excel·lència, on realment salvaguarden que sigui el vostre producte estigui creat amb uns processos i que realment siguin autèntics i no siguin productes de revenda, que insisteixo, no són judicis de valor, és que són coses diferents, val? Si vosaltres emmarqueu dintre d'aquests mercats, val? Tots sortirem guanyant. El consumidor el primer, perquè tornarà a creure en vosaltres. Aquí hem de ser molt rigorosos nosaltres, amb nosaltres mateixos. Val? Encara que sigui molt temptador alguna vegada, perquè, jolín, i a vegades amb aquests hi ha molta gent. I dius, ostres, allà passarà molta gent i aconseguiré vendre molt i és molt barat. Ja, però parem-se. Potser val la pena, val? Aquella, doncs mira, vale, doncs me'n vaig a l'altra, que és una miqueta més cara, doncs que realment allà el meu producte, val, podré pujar de preu. I realment, si el pujo de preu, la variable productivitat que comentava el Carles, doncs té un sentit. Què hem de tindre en compte dintre la fira? On ens localitzem? Si us fixeu, en centres comercials, totes les botigues estan ficades en un lloc perquè té un sentit. A les fires exactament igual. Anem a generar que aquell tràfic, que aquell recorregut d'aquell client tingui sentit. Val? És a dir, si jo em poso al costat de venc bolsos i em poso al costat d'una botiga de menjar, si té sentit perquè quadra, val? Però que tingui una coherència. L'exposició del producte, molt important. I què proposo de valor a la fira? Quan? Abans de la fira, durant i després. Us gasteu molts diners, bueno, aquest any de fires s'han cancel·lat moltes, però bueno, ara ja es callen, salto de la Covid, perdoneu. Val. Doncs us gasteu diners per fer fires, però no feu unes accions de venda abans, unes accions per intentar convocar amb alguna o concertar reunions allà mateix, amb segons quines hores ball que podeu tenir. Hem de preparar la fira abans, durant i veure què passa després, val? I fer el seguiment de tot el que està passant. Sí? Vinga, anem al segon concepte offline. El pop-up store. Val? Què és el pop-up store? Són tendes efímeres, temporals, situades en llocs estratègics i transitats que busquen sorprendre, atraure els consumidors. Es genera una experiència total pel client. Imagineu vosaltres amb lo creatius que sou, amb una fira muntant una història d'aquestes i que dintre tingui tota la vostra energia, tot el vostre, que necessita el vostre producte perquè sigui entès. Perquè al final, un boli és un boli, però un boli fet per un artesà, val? Que té un sentit, que té una història, és una altra cosa. I al final, donem al producte la dimensió que té. Val? Un pop-up ens permet, val, crear tota aquesta atmosfera a 360 graus. Val? Per tant, llocs estratègics, sorprendre, genera experiència i ens permet, sobretot, testejar noves opcions i productes. I aquí siguem creatius, unim-nos entre nosaltres. No fa falta que un vagi cap a una banda i jo sol. No, escolta, aquí la unió, revolucionem el tema. Vinga, exemples de pop-up. Això és Louis Vuitton, no sé com es diu exactament, com ho direu després. Doncs que, fixeu-vos, aquí va muntar doncs, tota aquesta història al mig del carrer, evidentment és en llocs que hi ha molt tràfic i et permet, doncs això, tot això. Ara em surt el telèfon, bueno, esperem que tallin. L'atracció, imagineu-vos, això és una... Perdoneu, vaig apagar el telèfon, ho sento. Coses del directe, Griselda? A fora. A tothom ha vist que no estan gravats.
Vinga, doncs aquí tenim un exemple de pop-up. Doncs ara per Nadal, doncs a més de fer una fira normal, doncs ens fiquem aquesta capsa, que segur que no us agradarà, perquè vosaltres són coses tan boniques, però bueno, imagineu-vos que fem alguna cosa i dintre del mercat doncs ens trobem això i entra dintre i vosaltres podeu explicar la història del vostre producte, com s'ha elaborat, si no ens compra, és igual. Els hem tocat el cor, fantàstic. O imagineu aquesta altra opció, no? Aquí amb aquest iglú, val? Doncs, bueno, doncs podeu imaginar-vos que posar dintre el mateix, entres i l'atmosfera fantàstica. A més, no són costos fixes, perquè només és en moment puntual, et aconsegueixes una gran afluència de persones i allà, pues, es lia. Vinga. Corner. Què són els corners? Aquí entrem amb el canal detallista. Val? Serien un espai que nosaltres podem tindre dintre d'un altre espai. Val? És molt important que el visual merchandatge, val, estigui elaborat de la manera que nosaltres necessitem, que el producte estigui exposat i s'expliqui de la manera que nosaltres volem. Tornem a la traçabilitat, als punts de contacte. Hem de ser molt coherents. Val? I aquí tornem, busquem sinergies, busquem el win-win entre les parts, preocupem-se si no està venent. Anem a investigar, anem a treure dades, anem a intentar anticipar. Val? Evidentment són econòmics, ens aporten visibilitat i necessitem que tinguin un disseny atractiu i que sigui funcional. Val? Vinga, ara anem ja a un pas més car, que és una botiga. Però bueno, molts de vosaltres teniu botigues. O tallers, o més botiga que taller, o a vegades més taller que botiga, o a vegades només taller. Val? En tot cas, passen coses allà dintre. Una botiga pot estar o en un carrer o en un carrer principal, val? Per tant, tenim uns costos importants, o pot estar en un carrer secundari que gairebé no paguem i allà fem anar les persones, o pot ser un showroom. Val? En tot cas, parlem de botigues experiència. Jo us poso aquest cas, fotos de dues opcions, doncs, que em semblen interessant. En aquest cas, doncs, són aquestes noies que es diuen Micra, que tenen un taller també pel centre, val? On veieu que elaboren part del producte, val? I l'exposen al mateix lloc, és a dir, que amb una mateixa ubicació poden aconseguir moltes coses. O en aquest cas, això és un concepte japonès, també quan ofereix producte artesanal, també amb un nivell de qualitat on es veu que representa tot el que volen representar. Tenen una estratègia i l'ubiquen amb una imatge que és l'adequada. Per tant, aquí estaríem contents. Ara, què ens passa? Si posem el producte nostre, que ens l'hem treballat, amb una botiga com aquesta, val? Ostres! Clar, després torna a recuperar l'esforç. Oi, escolta, igual és un amic meu que em deixa tindre el producte i estic molt content. Ja, però tornem-ho a pensar. Ei, que si està dintre de la vostra estratègia, endavant, val? Però en tot cas, ja que tenim tot això que porteu vosaltres, doncs potser val la pena repensar-nos-ho, no? Val? És important sempre definir el model de negoci, quina proposta de valor estic donant, val? al mercat. I aquí entrarien proposta de valor, és tallers, serveis, és exposició del producte, és tot el que passi allà dintre, val? I què és el que proposo al mercat. Treballar l'experiència, aquell sensorial, és a dir, de tots els sentits, perquè quan entren a dintre quedin embriagats de nosaltres, val? I marcar els punts de contacte. Vinga. Aquí, fer una reflexió molt curteta, però nosaltres ens estem trobant ara, sobretot, que tothom està apujant moltíssim el comerç de proximitat. I és fantàstic, no? Perquè ens donem compte de lo important és tindre vida a prop, no? I entre nosaltres, doncs, ens ajudem. Això ho comentava ahir un senyor que va presentar un estudi també per la Generalitat. Això té una durabilitat molt, molt curta. La voluntat. El que és important és que adaptem la proposta de valor del comerç al consumidor. No podem oferir el mateix producte que ofereixen uns altres, perquè ens durarà poc temps.
I aquí, en aquest cas, el que us volem traslladar és que genereu sinergia amb el petit comerç. Ells necessiten el vostre producte i de la vostra creativitat. Vosaltres teniu la part de l'hemisferi dret molt desenvolupat i ells l'esquerra. Doncs uniu-lo i serà fantàstic. Mal? És a dir, pensem, en aquest cas, que podem generar, si unim aquestes dues potències, mal? Coses molt boniques als nostres barris i municipis. Ara anem ja pel canal online. Vinga. Doncs, bueno, el canal online, pues, tindre una pàgina web, no? Podem tindre una... Pues, bueno, està bé. Ara, hem de tindre clar que no som els únics que estem en una pàgina web. Tindre una pàgina web amb un e-commerce i ja està, i no fer res més. Igual estem perduts a la immensa mar blava i no ens troben, no? Per tant, és important, val? Buscar un disseny atractiu i dirigir al client potencial, val? I amb una estratègia definida i que es complementin amb l'estratègia de multicanalitat que comentàvem abans. Val? Val? I és una opció a contemplar, però no és única. Jo que us poso l'exemple de la Conxa Blanc, no sé si estarà per aquí, però bueno, per si cas, o la Conxa, val? Doncs que ella fa uns vanos meravellosos amb seda. Val? Doncs aquí veieu el producte a la pàgina web, segmentat per diferents tipus d'opcions, de col·leccions. Tenim com detalla el producte amb la riquesa que el detalla el producte. Després tenim com treballa el mateix a l'Instagram i com ho treballa el Pinterest. La Conxa m'explica que com a mínim està una hora i mitja dedicada només al tema aquest cada dia, val? I posa post i fa històries, val? I està venent, però costa, eh que sí? Però bueno, allà està. I aquí tenim també l'altra part, que a més quan vas a la botiga de la Conxa Blanc està exposat, el visual merchandising el té de la manera que toca. Per tant, si algú anigués a la botiga, es trobaria, doncs, l'atenció correcta i el producte exposat de la manera correcta. Marketplace. També ha sortit un boom de marketplace. Hem fet marketplace per tot arreu. No està bé ni malament. Tenim que tindre clar que què és un marketplace. És un distribuïdor. Ell ens distribuirà el producte segons on el posi. També se'n posicionarà d'una manera o d'una altra. Val? Per tant, tenim dos tipus de marketplace. El marketplace vertical i el horitzontal. El vertical és especialitzat en un sector o grup i el horitzontal és aglutinen productes de sectors diversos i a vegades alguns tenen espais especialitzats. Vinga. Aquí teníem, per exemple, Artemés, seria un portal vertical, val? Que agafa producte de luxe. Tindríem Homo Faber, val? Que també és un producte que dona una potència a nivell artesanal fantàstica. Val? I aquests, en principi, si el nostre lloc és posicionar el nostre producte amb valor afegit, val? Que s'entengui, són portals verticals a contemplar. Després tenim Etsy, que molts de vosaltres sí que teniu botiga allà, i és un primer pas per entrar i pot estar molt bé perquè als Estats Units funciona molt bé, però ens passa que a Etsy hi ha producte artesanal i producte fet a casa, que ho fan molt bonic, val? Però són manualitats. Aleshores, tinguem en compte que si posicionem aquest producte segons quins llocs, ens passarà el mateix que el mercat que comentava. Val? O també tenim, per exemple, Mundo Alfombra, que també és un portal vertical, no? Mundo Alfombra, venen només alfombres. Després tindríem els marketplaces horitzontals, val? I aquest, bueno, aquest, us suposo que aquest és una mica trist perquè després ho veureu, perquè com tracten el producte. Després tenim els marketplaces horitzontals, com Amazon o eBay, val? I dintre d'Amazon, per exemple, hi ha alguns que tenen un apartat que és handmade. Això està bé o està malament? Tornem. Si dintre de l'estratègia en quadre, alguna vegada et pots permetre en algun mercat
anar amb ells i amb els altres te'l reserves tu, si el producte el tens ben posicionat. Ara, ojo, que no ets l'únic que estàs allà, també. Val? Gran difusió, però el mercat està molt competitiu, i les condicions són molt dures. Aquí us passo uns exemples. Val? Això seria el microportal de Handmade d'Amazon. Això seria Etsy, on veiem productes, fan ofertes, tenim producte de tot tipus. Aquest seria el món d'alfombra. Val? Black Friday, oh, vinga. Fa molta gràcia, que té molta vidilla. Però, clar, veig un producte artesà que l'heu fet vosaltres amb tot l'amor, amb tot el carinyo, i el fiquem aquí dintre, ui, no sé. Però, bueno, ja dic, si l'estratègia és... aquest que és el que us comentava abans, d'Artemest, que també és Bienvenido al mundo de l'artesania de lujo. Val? Entreu aquí i, ostres, bueno, evidentment és amb condicions, igual que vosaltres, quan aconseguiu un distribuïdor, pacteu unes condicions, ells també teniu que confirmar aquestes condicions quines són i que us interessin a nivell dels objectius i que cediu, que realment aquest valor que cediu perquè li passeu amb ell us aporti i que estigueu posicionats en el lloc correcte i que el tràfic, és a dir, aquí hem de fer una part d'investigació per saber si són adequats o no. És l'Homo Faber. Vinga. Xarxes socials, que aquí estaríem parlant que ens ajuden a que l'embut de vendes estigui molt centrat, el social selling, val? Que utilitza xarxes socials per detectar usuaris i que poden ser potencials clients, interactuar amb ells, generar relacions significatives que ens permetin aconseguir conversions amb el menys temps possible. Inclús Pinterest i Instagram ens permeten ja, i Facebook també, anar directament a la pàgina web i executar l'acte de compra. Bueno, és aprofitar. Les xarxes socials ens han permès, per molt petit tots que siguem, doncs fer el nostre petit soroll, no? Per tant, és una opció. Tenim apps, com aquí és Arte y Oficio, doncs tenim el Talleres Abiertos, doncs que si la fan funcionar, doncs també la gent se la pot baixar i us pot localitzar, que també és una manera de trobar-vos-a. Val? I el que és essencial, val? I aquí ja us parla més el cor que el cap, però bueno, també el cap, val? És que col·laboreu conjuntament, que sou una passada, val? Que en aquest cas que munteu activitats entre vosaltres, que feu tallers i us ajudeu, que feu sinergies, que us uniu als mestres amb la gent més jove i que us necessitem i que ho feu, val? I aquí tenim doncs opcions com els Fab Lab, val? On ja hi ha la creativitat, el disseny, la innovació i allà es poden fer moltes coses per potenciar també el negoci. Tenim la FAOC, l'Associació d'Artesans, que ells busquen sempre on està la necessitat del col·lectiu i busca solucions que ens empoderin i ens aportin més coneixement. Bueno, i en aquest cas és és la IERA, val? Hola, com esteu, Marta? Hola, Carlota. Val? Suposo que esteu per aquí. Doncs, bueno, pues que fa un any, més o menys, la Carlota parlava amb mi i deia, bueno, és que jo vull anar a viure a quedar-me a viure a Olot, vull viure d'això, tothom diu que estic loca i que mira quin lloc que tinc. I un dia em vaig trobar la Marta, per casualitat, i la Marta em va dir, tinc una amiga que es diu Carlota, que està loca, que vol quedar-se allà. Bueno, s'han unit. I avui han muntat la IERA. La IERA és una associació de creadors a la Garrotxa, és una associació sense ànim de lucre, integrada per persones de diferents disciplines. Han muntat un catàleg fantàstic, han dinamitzat locals que estaven fotudets a la zona d'allà i, bueno, i també està el barri el carrer de la Riera a Vic, val? Però hi ha moltes opcions i en aquest cas els municipis, els ajuntaments us poden ajudar. Val? També hi ha associacions molt actives, com l'Associació de Ceramistes, val? On creen, aglutinen, on creen llocs de conversa, de crítica, d'empuixar. I ara ja anem finalitzant el webinar, que és el punt número 5, que encara queda, déu-n'hi-do, xerraire sóc. Val? Doncs el punt número 5 seria la part del final, val? Que és completar el procés de venda, que ja anirem més ràpids, val? De tècniques per aconseguir tots aquests clients, n'hi ha moltes. Networking, partenariats, xarxes socials, publicitat, màrqueting directe,
patrocinis, hi ha moltes opcions. Val? El que es tracta és, una vegada ho tinc definit, veure de quina manera és millor dirigir-me amb aquell segment de mercat que jo em vull dirigir. I una vegada ho tinc clar, faig un procés de venda. Val? El procés de venda és com vosaltres feu un procés d'elaboració d'un producte, és exactament igual. Pues ara, amb aquest tipus de client, li enviaré aquest email. Després el trucaré, li proposaré això. Després, si em diu que no, intentaré resoldre l'objecció. I després aniré millorant. Val? És a dir, l'objectiu és l'experiència i els punts de l'experiència del client, que ja hem estat parlant, i els punts de contacte. Tinguent en compte que per molt sembla que faci sempre l'embut, val? Entre visites, faig atracció, la intenció, converteixo i fidelitzo. Però veieu com va quedant ben finet. Per tant, té que ser també un procés constant. No ens val, ara faig una acció, la deixo de fer, no, tenim que anar incorporant a la roda, val? Per aconseguir les vendes. Parlar dels punts, dels indicadors claus, val? De la importància de buscar aquells punts, doncs, que ens diuen que realment estem anant a bon port. Val? És a dir, marquem l'estratègia i marquem aquelles coordenades que ens diuen que anem bé. I si ens comencem a desviar, tenim que saber que tenim que tornar a posar l'orientació al seu lloc. Val? Hi ha molts tipus d'indicadors comercials, de productivitat, de producte. Val? Seria les vendes, vendes comparables per unitat, el tiquet mig, tot això ja són afluència de clients, i després estarien la productivitat, que també es comentava el Carles, rotació d'estocs. Per tant, és important tindre-ho agafada a la mida. Val? Base de dades, no ens val posar tota la informació i després no saber-la gestionar. Ens imaginem que posem tota la informació dels clients i la tenim així de desordenada, seria impossible de gestionar i de trobar, sobretot amb la necessitat que teníem d'agilitat. No? Per tant, crear, mantenir una base de dades actualitzada, fàcil d'accés, fa més fàcil i agilitza tot el procés de venda. Val? Amb els CRMs, inclús, ens permeten coses que nosaltres ja no les hem de pensar, queden directament automatitzades, ja les fa directament. Val? Això, si ens encaixa dintre del procés, fantàstic. Recordeu que aquí no hi ha res que estigui bé o que estigui malament. Val? I per finalitzar, el procés. Primer, anàlisi i definició de l'estratègia. Ho hem estat parlant. Val? Anàlisi crític i sincer de la situació externa i interna de l'empresa. Missió, visió i valors. Punt número 2, l'objectiu. Concretem l'objectiu de vendes, els indicadors qualitatius i quantitatius. Punt número 3, revisem l'estratègia, l'experiència del client. Revisem l'experiència sensitiva del negoci, tots els punts de contacte amb el client. Punt número 4, creem valor. Se m'ha escapat un. Detectem necessitats i expectatives del client i superem-les amb el procés. Punt número 5. Avalua. I punt número 6, millora. Això cada quan? Doncs jo diria que sempre. És un procés infinit. Val? I aquí acabo la jornada. Moltes gràcies en nom de l'equip de Somi per donar-nos l'oportunitat de poder aportar el nostre petit gra de sorra amb vosaltres. Ja sabeu, nosaltres seguirem amb el nostre propòsit, doncs que és intentar això, potenciar el reequilibri econòmic i aconseguir models just de desenvolupament empresarial. Doncs tenim dues activitats, una és la col·laboració de Somi, que som col·laboradors, va, i després la nostra, però aquesta ens omple de joia. Així que, fins aquí. Si voleu qualsevol cosa, doncs ja estem aquí. I ara, pregunta. Moltes gràcies, Griselda. Moltes de gràcies. Res. Escolta'm, començo dient que de part de la Conxa Blanc i de la Carlota de la Llera, que sí que estan aquí i que et saluden. Hola, guapes. Del xat o aixecant la mà. Vale, deixo de compartir, oi? Sí, potser sí. Així ens veurem millor. Vale. Escolta'm, bueno, d'entrada, moltes gràcies perquè has condensat un munt d'informació, però ho has explicat d'una manera molt endreçada i a mi particularment m'encanta perquè no us oblideu mai del cor. És a dir, ni tan sols quan has de parlar doncs, de canals de distribució o de relacions que són comercials, partim de per què fem les coses, no? Això a mi m'encanta. I he apuntat algunes coses. Si ens entra alguna pregunta, te la vaig fent.
Sí que el Jordi, a través del xat, ens deia, m'ha semblat interessant, que les relacions amb els distribuïdors o amb els detallistes cada cop són més complicades o cada cop costa més captar-los o potser les condicions es discuteixen. Que com es podria, preguntava el Jordi, com podem atraure més la seva atenció? Jo potser afegiria, o podem decidir saltar-nos-el? Com ho fem? Com mantenim aquesta relació? Clar, tornem un altre cop a l'essència. Què volem nosaltres? Volem anar amb distribuïdors? Tenim clar? Vale. Què els estàs proposant? Realment, si no és atractiu i no t'està fent, és per alguna cosa. Hem de redefinir la nostra proposta de valor. Val? Perquè si no, aquesta o la manera de comunicar. A vegades el problema no és la proposta de valor, és com els hi comuniquem. Val? De quina manera els hi comuniquem. Revisem aquestes dues variables. El que proposem i com comuniquem. I si segueix dient que no, doncs canviem d'opció. Et refereixes a com comunico al distribuïdor. Ja no el contribuïdor final, sinó com li explico la meva proposta. Clar, sí, perquè no tenim molta informació de manera constant. Aleshores, tenim que afinar molt com hi arribo. Val? I quan hi arribo, què li estic dient? Si li estic dient, hola, te vendo colchones, pues clar, ets un més. Ei, no, que sóc un artesà, val? Que faig un matalàs, que només el tindràs amb mi, que a més m'aproximo... Escolta, que eres diferent. Vale? Ara t'escolto. Vale? I a partir que s'entem-se. I quan ens sentem, empatitzem amb aquella situació, val? Amb aquella persona. I anem a despullats metafòricament i anem a dir tu què necessites, què vols, què et puc oferir jo, ens unim, val? Generem sinergies, val? A partir d'aquí. Sento no donar solucions ràpides, però és que no existeix. No, clar, no existeix. Sí. Imagino per això que dius que, home, que podríem tenir molt guanyat si aconseguim que aquell detallista vingui al nostre taller, per exemple. Per exemple, el podríem convidar, podria ser una... Ara, recordem que estem entrant ja amb el com, el qui, el què, però sí, evidentment, a la que tu els embolcalles i el fas vindre, val? Pues ja tens alguna cosa més guanyat. Nosaltres, quan sempre intentem que les persones vinguin, val? I que s'ho paguin ells, perquè llavors ja tenen un interès molt més gran. Tu ja els oferiràs dintre de totes les avantatges, li faràs fàcil, no? Li buscaràs un hotel si fa falta o li faràs tot el que faci falta, però la idea és si tot el que puguis fer vindrà cap a casa teva molt millor, al teu terreny. Griselda, jo bueno, he pres unes quantes notes, però hi ha un tema que, vaja, des que va començar la crisi sanitària, ens arriba per molts costats, i tu ho has comentat, que són els marketplaces. A més, has especificat les tipologies. N'hi ha que funcionen, n'hi ha que no funcionen. Com a artesà, que ja ho has dit, no hi ha una opció bona o una dolenta, és funció de la teva estratègia. Però què ha de valorar un artesà per decidir, per saber si un marketplace s'adapta o no a la seva estratègia? Clar, depèn del producte. Tu producte què vols? Que sigui un producte... parlàvem d'aquells nois de les sabates, perdoneu que no me'n recordo del seu nom, val? Que poden fer un número limitat de sabates. Val? Que les seves sabates com a mínim valen 600 euros. Clar, ja t'ho està dient tot. La seva estratègia és aquesta i ells no la volen canviar. Ells volen que el seu producte tingui la qualitat que necessiten que tingui. I intentaran fer l'esforç per arribar a aquell client que està als Estats Units, doncs anirem als Estats Units a parlar amb ell, val? I l'oferirem. I si hi ha un portal que m'ajudi a aproximar-me amb aquell client, encara que tingui que cedir una part del meu marge, hi aniré. I serà una decisió presa des de l'estratègia, marcada en els objectius. I el pla d'acció serà aquest. Doncs vaig a un marketplace que li ofereixo una part del marge del meu producte, ell em farà, anirà directament al client final o alguna part de detallista i tot encaixarà. Vale, perfecte. Després tindré que avaluar els resultats que m'està funcionant, com m'està funcionant aquell marketplace. Vale. Sense por amb el preu, sense por a pujar el preu, si pensem que ho val i que tindrà resposta. És que això és bàsic. És a dir, per això et dic, si jo tinc un producte que el preu doncs no és rellevant perquè competeixo doncs, amb un tiquet mig baix, jo puc anar a Etsy, val? I ofereixo i tinc un producte doncs, i el puc posar molt maco perquè em permet fer una pàgina web dintre d'Etsy que són molt boniques. Bueno, és una estratègia, val? Bueno, està bé, el preu
qui vagi allà compararà preus, val? I qui li agradi més, doncs, comprarà. Ara, crear aquella essència, no? d'artesania, no? exclusiva, doncs costa més, val? Perquè estàs, és com si estàs com si entres a l'OEF, no? No és el mateix entrar a l'OEF que entrar en un altre tipus de botiga, perquè doncs, allò i el producte és una cartera de pell, no? Com les que fa el Julián, no sé si està per aquí, no? Bueno, pues, però clar, la posa a l'OEF dintre d'un embolcall amb una història i amb una... Jo, aquella senyora que s'ha comprat aquella cartera ja se sent allà, super, sap? I quan la treu, oi, és l'OEF. Llavors, tot això és història, tot això és valor afegit, però ja no és propi del producte. Li dona identitat. Ara em deien els companys d'artesania que en el xat han compartit l'enllaç dels materials complementaris. Ai, sí, que no m'he recordat de dir-ho. Sí, sí. Bueno, tenim aquests materials de Somi i la guia que has comentat també l'hem compartit. Ah, genial. Perfecte. Saps que hi ha un altre format? Que l'has comentat, l'has passat una mica per sobre, però que a mi també m'ha cridat molt l'atenció. Uh-huh. És el concepte pop-up. Uh-huh. Que fins i tot he sentit que n'hi havien de digitals últimament. Però per un artesà, que bueno, de vegades els artesans treballen directament des del taller, això online també funciona, recomanaries obrir una pop-up o en quines condicions? Bueno, per què no? Igual que fem una fira, podem decidir uns quants artesans o no, un sol, muntar allà un pop-up amb una performance xulíssima, amb una zona concreta de, no sé, que hi passi molt de tràfic i hagi arribat un acord i monto més en muntar un stand, monto una pop-up. És viable. I us diria que al final el que volem és dinamitzar. Val? Els artesans teniu tenen una quantitat de valor afegit per poder dinamitzar aquell espai, on que no sigui un producte, on hi hagi alguna cosa més, una experiència on la persona s'emporti d'allà, surti d'allà, igual no amb el producte, insisteixo, però sí amb les xarxes socials, que ho seguiran veient, val? O sí amb el producte. Val? És a dir, és el moment de revolucionar la manera de fer les coses. No? I a més que això ens pot funcionar d'aquí a Tòquio o a Nova York. És igual, val? És generar emoció. Val? I és que quan, no sé, jo quan veig el que fan, és que és una passada. Clar, és que jo m'emociono ja només veure amb els xavals joves amb les 3D creant i després les ganes que tenen. Bueno, no sé. Ara parlaves de xarxa, jo no hi entenc massa, però sí que tinc la impressió que en l'àmbit d'artesania l'ús de xarxes i d'Instagram ha millorat molt els últims anys. Sí, clar. Coses fantàstiques, de veure en vídeo i en imatge, és molt xulo. Súper, sí. La Griselda de la Marta ens pregunta pel xat, llista de marketplaces on poder vendre car. Jo crec que ja n'has dit un parell o tres, no? Sí, us he... Com poder vendre car, quina gràcia. Per dir-ne d'alguna manera. No, ja l'entenc, és que em fa gràcia. Perquè és veritat, sí, clar, perquè el producte, clar, si tu vens car, clar, al final, i si no, el podem crear nosaltres. Dintre del bonus aquest que us hem posat, hi ha unes quantes llistes de marketplace, mal? Passa que no estan massa segmentats, però en tot cas, aquests dos que us he comentat. Bueno, si tenen algun dubte concret quan vegin la llista, ja sigui a través de Somi o... Preguntin, cap problema. Des del FECAM, ens ho pregunteu i la Griselda us dona resposta segur. Clar, perquè el més important, a més, és clar, jo puc dir que ven car, però aquell marketplace no hi va ningú, val? No va massa gent. Clar, no hi ha tràfic, no? Llavors, per molt que estigui jo allà, jo puc vendre car, però estic sola. No, clar, hem d'intentar doncs, de buscar un lloc que també em garantitzi que hi hagi tràfic o que com a mínim tingui una estratègia doncs, de posicionament, saps? Que vale, ara no hi ha tanta gent, però dintre de tant hi haurà tant i que tenim un projecte al darrere que em pot convèncer. Mira, la Sílvia, això els meus companys d'artesania potser ho poden resoldre, que la Sílvia ens diu em demana permís per accedir al bonus d'exercicis. Crec que això un dia que ens passava ja ho hem arreglat. Sí, però sí, ho vaig fer... Sí, Mariona, si m'estàs veient, doncs jo ho he intentat fer abans, ¿vale? Aviam, la Mariona ho intenta canviar. Si no m'estàs veient, m'enfado. Sí. No, i si no, ho faig jo després. ¿Vale? Vale, doncs, si teniu aquest problema, proveu d'aquí una estona. Problema. Jo ho he intentat canviar-ho ara fa un ratet,
això de ser autònoms ho fem tots nosaltres, però ho he canviat i ara suposo que no deu sortir bé. Perdoneu-me que entre un ratet estarà. Cap problema. Griselda, jo tinc una última pregunta. Ja hem superat l'hora, estem a 1:05, però no volia deixar de preguntar-te perquè al començament has dit, i m'ha cridat l'atenció, vosaltres oferiu producte i servei. Sí. Aquests serveis complementaris a la peça artesanal, diries que estan guanyant pes? Hem d'invertir en oferir aquesta experiència més completa, sigui en formació, sigui... Com visualitzes el servei en el món de l'artesania? A potenciar, clarament. Clarament a potenciar, que complementa el producte. L'experiència de com es fan les coses, per entendre-les, són vitals. Al final, acabem estimant les coses que coneixem. I conèixer un producte no parla en si mateix, però tota l'experiència, tot el servei, tot el que ens pugui transmetre, ens arriba molt més. Així que a tope, amb els serveis, valor afegit, amb tallers, amb performance, amb tot el que ens faci. I després posem-li estratègia, posem-li objectius, quantifiquem-ho, validem que ens ha funcionat o que no, que no quedi tampoc allò, perquè també ens passa moltes vegades, faig una cosa, estic supercontent, i allà queda diluït, i després dius, bueno, dona'm dades, ostres, dades, i comencen a fer allò que dèiem l'hemisferio derecho, empieza allò, oi, ostres, però és complicat, però és necessari. Sí, a potenciar total. Recordo en l'últim webinar que ens va quedar molt clar, tots aquells indicadors que teníem i amb l'Excel que vau compartir, que estava fantàstic. Ara ens demanen, no sé si els companys ens podrien ajudar, podeu posar l'enllaç on descarregar els arxius bonus. Està més amunt del xat. Crec que el Ferran l'ha compartit abans. Ferran, si el pots tornar a compartir, si no el busquem, eh? Més que res per compartir-lo abans de tancar. Això està... Ara, perfecte. Gràcies, Ferran. Escolta'm, Griselda, bueno, sabem que ve Nadal. No podem tancar sense fer referència al Nadal. Sabem que hi ha un pla sectorial de Fires Mercat de Nadal que es va aprovar la setmana passada, si no m'equivoco, que va dirigit sobretot als organitzadors de les fires, però que està bé conèixer-lo. Què podem esperar d'aquest Nadal? Doncs no ho sabem. Difícil, mal. No ho sabem. La pregunta. No ho sabem. Sabem que la gent té ganes de Nadal, que té ganes de llum, que té ganes de nosaltres. Nosaltres tenim ganes de vosaltres i tenim ganes de tot. Però, clar, estem en un entorn incert, no? I això ens fa... Segons les dades que dèieu que passàveu ahir, doncs, bueno, sembla que sí, que tenim calés per estalviar i que ens els volem gastar per Nadal i que ens els volem gastar en negocis de proximitat i d'artesania. Per tant, estiguem allà. Sense frustrar-nos, això passarà. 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 I estarem allà. I tot el que hàgim pensat ara ens ajudarà després a ser més forts i millors. És a dir, no sé què passarà, però... Això és el que diuen, val? Però el que tinc clar és que l'artesania i tot el que feu és un valor amb alça. La responsabilitat social empresarial, els nous valors, els millennials, que valoren l'experiència, no tant el producte, que bueno, molts de vosaltres sou millennials, no? I esteu intentant lluitar per sortir en aquest mercat, en aquest ofici, perquè us agrada, perquè us arriba el cor. Clar que sí, el mercat té que donar sortida a tots vosaltres. Escolta, doncs confiem que vagi bé. Recordem tots, i les coses s'estan fent bé, però de continuar prenent les mesures de prevenció convenients perquè no sigui tot una muntanya russa. D'ara podem vendre, després no podem, no? Intentem tenir de tirada fins que hi hagi vacuna. Sortim d'aquesta tots plegats. Jo, per part meva, i en nom sobretot del CECAM, Griselda, no vull acabar sense donar-vos les gràcies a tu i a tot l'equip de Som i Consulting per aquest cicle de webinars. Ens consta que ha estat molt profitós i, vaja, personalment ha estat una satisfacció compartir-lo amb vosaltres. I nosaltres també tenim aquesta oportunitat de poder fer tot això i seguim aquí, pel que faci falta. Doncs moltes gràcies, Griselda, i gràcies a tots els que ens heu seguit. Qualsevol dubte que tingueu, ja sabeu, contacteu
amb TECAM o amb Somi Consulting i ho anem aclarint. Perfecte. Moltes gràcies. Vinga, adéu.